moltes coses i juga, segur que està allí, però aquí preguntem, tu coneixes algú en Mira? Sí, a Marisa. A Marisa Sant Blas, Beteta, directora de Mira. Sí, astronautes. Així està Ariana. La nau espacial per fi ha arribat al seu destí. Mira. Mira'm és un lloc on totes les persones amb TEA i les seues famílies estan acollides per millorar la seva qualitat de vida. Vull agrair a tots i totes que avui esteu ací la col·laboració que esteu prestant a la nostra fundació. Sé que en època de crisi és imprescindible per a poder continuar amb les nostres activitats. L'escola especialitzada, els tractaments individualitzats, el suport a les famílies i moltes més. En particular, vull agrair a les persones que han fet possible este acte i l'edició del CD. Primer, la plataforma solidària de Falles Units per a Molts. Falla Pintors Segrelles, padrins de la Fundació, que amb el seu suport hem pogut aconseguir el centre que els nostres xiquets es mereixen.